Diversos regidors del PSC, així com membres del partit, van participar de la jornada festiva organitzada a tot Catalunya. Es tractava d'informar tots els ciutadans de la gestió realitzada pel govern de la Generalitat, així com de donar detalls sobre el nou model de finançament, els ingressos addicionals que representa i les novetats que incorpora aquest acord. Durant el matí, els membres de la secció local del PSC van estar a la plaça Joan Alsina informant els cardedeuencs, repartint díptics i també globus del PSC que omplien la plaça de vermell. És un model molt favorable per Catalunya i que s'ha aconseguit gràcies a la tenacitat tant del president Montilla com del conseller Antoni Castells. I malgrat el que alguns puguin dir, alguns partits, s'ha aconseguit 8 vegades més del que teníem amb l'actual model de finançament. Per la parada van passar diversos veïns atrets per l'acte que organitzava el PSC.